Una hora i mitja és el temps que han tingut els 8 cuiners i els seus ajudants que han participat en el primer concurs nacional de cuina de vaca vermella menorquina per elaborar les seves creacions. He fet com un fals estic tartar, mesclant dolç, salat, productes d'aquí de sa terra i bueno, un poc hem fet un mix. Han cuinat en directe a contrarrellotge amb el cor estret i amb una gran expectació per part del públic que no volien perdre detall de com els xefs elaboraven les seves receptes. Quan cuinen, com ho fan, com ho presenten, tot. Sí, beníssim. Molt bé. Ho trobo molt polit, ho trobo preciós. Molt coloreta. Una meravella per als qui mos agrada la cuina. Molt bé. Molt bé, els plats, sí. Molt bones idees tot i molt xulos. Han vingut per aquí i han dit, mira, hi ha festa. L'escenari del concurs ha estat el mercat del peix de Ciutadella, l'epicentre del producte local del municipi. Les paradetes del mercat han obert durant tot el matí per donar a conèixer els seus productes. Si la gent també pogués veure el producte, nosaltres som productors i venem la farma menorquina, i que poguéssim veure pues, el que és el producte dins carnisseria. El plat guanyador ha estat un fals caneló amb una base de guisat elaborat per Jorge Landa i de la mà del seu ajudant, Diego Apuntate. Ilusionado y agradecido por este premio, por esta recompensa, por así decir. Ganadores hemos sido todos al participar en esta final, pero mucho más quedando con el primer puesto. El segon premi ha quedat a casa, ha estat per al menorquí José María Borràs i el tercer classificat ha estat el valencià Andrés Roncero. Es tracta del primer gran esdeveniment d'àmbit nacional que se celebra dins el marc de la regió europea de la gastronomia.